Pepa la porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. Bassals de fang. Avui plou i la Pepa i en Jordi no poden sortir a jugar. Pare, ha parat de ploure. Podem sortir a jugar? Esclar que sí. Au, no perdeu temps. A la Pepa li encanta jugar a saltar els bassals de fang. M'agraden molt els bassals de fang. Pepa! Si vols jugar a saltar sobre el fang, t'has de posar les botes. No hi havia pensat. A en Jordi també li agrada molt jugar a saltar sobre el fang. Que no ho saps? Si vols jugar a saltar sobre el fang, t'has de posar les botes. La Pepa se'n cuida molt del seu germanet. Anem a veure si n'hi ha més. Corre, que ens divertirem. La Pepa i en Jordi s'ho estan passant molt bé. Ara la Pepa ha trobat un bassal petit. I en Jordi un de gros. Mira, Jordi! Aquell d'allà sí que és gros. En Jordi vol ser el primer de ficar-s'hi. No, espera't. Primer he de mirar que no sigui massa fondo. Ja! Ja està, ja t'hi pots ficar, si vols. No passa res. És una mica de fang. A la Pepa i en Jordi els encanta jugar a saltar sobre el fang. Que divertit que és! Anem-li a explicar al pare. Per l'amor de Déu. Para! A veure si endevines què fèiem. A veure... Miràveu la televisió? No, fèiem una altra cosa. Us banyàveu? No, home, no. Esclar, ja ho sé. Jugàveu a saltar sobre el fang. Ara sí, molt bé. Hem sortit a saltar els bassals de fang. Ja veieu com heu quedat? Ostres! Això, rai. Només és fang. Val més que us renti abans que us vegi la mare. Pare, quan ens hagis rentat, també sortireu a jugar, la mare i tu? Oh, i tant. Ara sortirem a jugar tots. La Pepa i en Jordi van amb botes. I el pare i la mare també. A la Pepa li encanta jugar a fer saltirons als bassals de fang. A tota la família els agrada jugar a saltar sobre el fang. Mira que n'ets de sapastre, que no ho veus com has quedat. Si només és fang.